La Guàrdia Civil ha desarticulat un grup organitzat que traficava amb tortugues que criava en una casa dels Hostalets de Pallerola i venia en una botiga de l'Hospitalet de Llobregat. En el marc de l'operació s'ha detingut la persona que les criava als Hostalets i també dues persones més que en criaven a Mallorca i que formaven part de la mateixa xarxa. De fet, les investigacions van començar quan la Guàrdia Civil va detectar l'enviament de diversos exemplars de tortugues protegides a l'aeroport Son Sant Joan de Palma. Als tres detinguts se'ls acusa de contraband d'espècies protegides a nivell internacional i de blanqueig de capitals.